No és el meu ou. T'he dit clar. No, esclar, a vegades són l'ou d'un gosset, no senyor. Per tant, però sí que m'agradaria poder-lo partir a baix amb tots vosaltres, si ens acompanyeu. Treu-se d'aquí. Aquestes botelles fora d'aquí, fora d'això. Fora, totes les botelles fora. Agafeu-les, les botelles, agafeu-les. Tots fora. Han dit que aquí no havia d'haver res. És nou aquí.